portem molts anys col·laborant, de fet, amb les festes de Santa Tecla. Aquest any farem ja 25 anys de col·laboració amb les festes i durant tots aquests anys hem anat col·laborant amb el món casteller. A Repsol compartint molts dels valors amb el món casteller, com són el treball aquí, el rigor, i per això per nosaltres és molt important el patrocini i el foment de la cultura castellera. De fet, no se'ns escapa que el bressol del món casteller és el Camp de Tarragona. Amb el conveni que hem signat amb Repsol aquest any, és un pas molt important per la colla, donat que fa 5 anys que estem pendents de fer una nova xarxa. Perquè fer un acord de col·laboració amb Repsol, una empresa que és el motor dels castells a Catalunya i de la cultura tarragonina, estem molt orgullosos d'això. I és un suport que ens ajuda en la nostra activitat castellera en diferents àmbits, no? En l'acondicionament del pati, en temes de seguretat. Fan que la col·laboració de Repsol sigui no només molt ben rebuda, sinó que pràcticament imprescindible perquè les colles puguem seguir al peu de canó com ho mereix Tarragona i com ho mereix el món casteller.